totes i benvinguts en nom de l'Assemblea Nacional Catalana que organitza aquest acte. Benvinguts a tots, molts sou socis de l'Assemblea, d'altres segur que compartiu els mateixos plantejaments que l'Assemblea, per tant, tots som un en aquest moment. Benvinguts i benvingudes i especialment benvingut al Carles Prats, diputat al Parlament de Catalunya, que és qui portarà el pes d'aquesta sessió. Com sabeu, us hem convocat, ens hem convocat aquí per conèixer de primera mà les garanties del referèndum que farem el dia 1 d'octubre. Abans de donar la paraula al Carles, volia fer una petita reflexió en nom de l'Assemblea, que primer una qüestió molt puntual. Les persones que normalment tenim coordinació de diversos pobles per organitzar mobilitzacions de l'Assemblea, a l'acabar l'acte ens trobarem un moment en aquesta sala d'aquí al costat. I l'altra cosa que volia dir és fer una reflexió sobre el fet que siguem conscients que estem a la recta final d'un procés que portem molts anys amb ganes d'acabar. Tenim moltes ganes d'acabar i estem a punt d'acabar. I estem a punt d'acabar-lo bé. Estem a punt d'acabar-lo bé perquè tenim una cosa fonamental que és la força de la gent. Comptem amb la força de la gent i això ens ho hem de posar al cap. I posant-nos-ho al cap, farem una altra cosa molt important que necessitem en aquests moments, que és ser gent forta. Tenim la força de la gent i això ens fa ser i ens ha de fer ser gent forta. Res més, dono la paraula a Carles Prats. Per poder participar en aquest acte, per presentar-vos les garanties de la llei del referèndum per un referèndum legal i vinculant. Abans d'entrar pròpiament en el contingut de la llei, que és l'objectiu de la sessió d'avui, sí que m'agradaria fer una mica de resum d'on estem, del llarg camí que hem fet doncs, moltes generacions fins a arribar en aquest moment. No? I pel que fa al període més recent, pel que jo també he pogut viure, com tots vosaltres, doncs, cal enmarcar tot el moment que estem com a moment de país amb la decepció que van tenir tots en la sentència del Tribunal Constitucional l'any 2010. No? Un estatut aprovat per tot el poble de Catalunya que va ser retallat posteriorment i que el Tribunal Constitucional, doncs, molt poques persones van passar per la sobirania de tot un poble. Posteriorment s'inicien, portem ja 7 anys de mobilitzacions, 7 anys on s'ha demostrat la clara voluntat de tots els catalans i catalanes. I el 27 de setembre del 2015 doncs es va fer un plebiscit que malauradament, doncs, traduït a l'àmbit internacional, doncs no és vàlid com a referèndum. Però sí que és molt important que tinguem tots clar que el plebiscit es va guanyar. El 47% dels catalans i catalanes van votar a favor del sí i el 39,1% van votar no. L'11,4% van ser opcions que no es decantaven ni pel sí ni pel no i, per tant, convertits a referèndum, no són... Aquí valdria les abstencions que tindrem el proper mes de... Per tant, el plebiscit es va guanyar amb un 55% de vots favorables a la independència de Catalunya.
Bé, passen tots aquests mesos, en el Parlament s'han fet molts intents per trobar alternatives i de diàleg amb l'Estat espanyol, com tots sabeu, i el govern ha fet una tasca molt gran en aquest sentit, però finalment el president Puigdemont està determinat i fixa l'objectiu de l'1 d'octubre com a data per finalitzar tot aquest procés amb el que anomenen en el seu moment referèndum o referèndum. Durant aquests darrers mesos no hi ha hagut resposta per part de l'Estat espanyol i per tant, el no haver-hi la possibilitat de fer un referèndum pactat, el Parlament de Catalunya tira endavant aquesta llei de referèndum per l'autodeterminació del poble de Catalunya. El referèndum ens ha quedat molt clar que és una pràctica política i jurídica acceptada per tota la comunitat internacional i fins i tot l'Estat espanyol. L'Estat espanyol accepta aquesta eina democràtica quan es parla de Gibraltar, però no l'accepta en el cas de Catalunya. Per tant, tots junts, el Parlament, el Govern de la Generalitat, els ajuntaments, les entitats, tota la societat, tots junts realitzarem aquest referèndum que és legal i vinculat. Hem de tenir molt clar que el dret internacional empara tot el que anem a fer i concretament la Carta de les Nacions Unides, ratificada pel Regne d'Espanya l'any 1977, que empara els referèndums d'autodeterminació dels pobles. I també ens emparen diferents dictàmens del Tribunal Internacional de Justícia que tenen molt clar el principi bàsic que la democràcia recau en la sobirania popular i que Catalunya, com a nació sobirana, pot exercir-ho. Catalunya ho ha declarat en diverses ocasions en el Parlament en diferents anys, en diferents declaracions que s'han fet. I en el món també hem de tenir molt clar que en els darrers anys, des de l'any 1990, s'han realitzat 22 referèndums d'autodeterminació i d'aquests només 6 han estat acordats. I per tant, acordat o no acordat, el 23è referèndum d'autodeterminació del poble, d'autodeterminació que hi haurà en el món serà el del poble de Catalunya. Superats tots aquests obstacles, doncs tenim ja la data de l'1 d'octubre i una pregunta molt clara que resumeix tot d'una forma molt senzilla i democràtica, que és el que hem de fer. I la pregunta és, voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? I aquí estem. El 1 d'octubre se'ns convocarà a votar amb totes les garanties com qualsevol altre procés electoral que s'ha realitzat en els darrers 30 anys aquí en el país. Però amb dues novetats. Hi haurà més garanties que en qualsevol procés electoral. La primera garantia addicional que tenim afegida a qualsevol procés electoral és que tindrem sindicatura electoral catalana i tindrem una missió internacional de garanties que el que farà és supervisar que tot es faci correctament. La llei de referèndum és una llei adreçada a l'autodeterminació del poble de Catalunya i és una llei que, com us he comentat, que basa totes les seves garanties jurídiques en l'empara internacional. Hem de tenir tots molt clar que un cop aprovada aquesta llei, el govern de la Generalitat convocarà el referèndum i que aquesta llei preval respecte totes les normes que puguin entrar-hi en conflicte. La llei estableix que el referèndum estarà organitzat com totes les eleccions que s'han celebrat a Catalunya, amb els mateixos drets, la mateixa normalitat i les mateixes garanties. I el resultat del referèndum serà vinculant. El Parlament de Catalunya es compromet a declarar immediatament la independència si guanya el sí i a garantir la transitorietat jurídica fins a l'aprovació de la nova Constitució catalana. Bàsicament, si hi ha més sís que no, amb independència del tant % de participació,
ni de l'abstenció. Pel que fa als col·legis electorals, i per parèntesis i urnes, doncs el mateix. La llei de referèndum d'autodeterminació regula tots els processos relacionats amb una convocatòria electoral normal i es pot votar a partir dels 18 anys. Les meses electorals es constitueixen de la mateixa manera, és a dir, amb presidents i vocals designats per sorteig, que és obligatori, i evidentment amb urnes i paperetes. Amb paperetes que bàsicament s'inclou la pregunta: vols que Catalunya sigui un estat en forma de república? I amb dues possibles respostes: el sí i el no. El referèndum està adreçat al territori català i poden participar totes aquelles persones que participen normalment a les eleccions del Parlament de Catalunya. I les paperetes estaran escrites en català, castellà i en occità en el cas de l'Aran. La llei estableix també que els ajuntaments cediran els locals que habitualment s'utilitzen per les eleccions. I en el cas que algun ajuntament no arribi a facilitar aquests locals, doncs la Generalitat els posarà procurarà doncs, buscar ubicacions molt properes a les, dels locals habituals. La llei també regula els espais públics per a la campanya electoral, que està dedicada un 70% als partits que tenen representació política en el Parlament de Catalunya, i deixa un 30% també a entitats que prèvia a la presentació de signatures també vulguin participar. I també reserva espais informatius en els mitjans de comunicació públics. Pel que fa als treballadors públics, tots els treballadors públics normalment en un procés electoral participen voluntàriament, i aquest cop també serà així. Pel que fa als Mossos d'Esquadra i policies locals, es garantirà la màxima normalitat democràtica també durant tota la jornada. I la llei deixa molt clar que tots els treballadors que col·laborin amb el referèndum, funcionaris o no, estaran emparats per la llei. I per tant, en cap cas estaran infringint la llei. L'administració electoral del govern de català impulsarà un cens. I per tant, tots rebrem a casa la butlleta del cens electoral unes setmanes abans del referèndum, i podrem validar si les dades són correctes i corregir doncs, en cas que hi pugui haver-hi algun error. Per tant, segueix també el procediment que segueix habitualment en qualsevol convocatòria electoral. I tornant a l'inici, pel que fa a les diferències respecte a unes eleccions convencionals, doncs posar de manifest que disposarem de la sindicatura electoral, que és un ens que anomena el Parlament de Catalunya, que estarà format per juristes i politòlegs experts en processos electorals. I aquest és l'òrgan que vetllarà perquè tot el procés es faci amb les màximes garanties. És un òrgan que és imparcial i independent del poder executiu del govern. I és l'òrgan que dirigirà i validarà el referèndum. En aquest sentit, doncs, assegurarà tota la transparència del procés, assegurarà la seva objectivitat, estarà ubicat al Parlament de Catalunya i també es crearan les sindicatures de demarcació. En aquestes eleccions també hi haurà quatre demarcacions electorals de les quatre províncies i les seus de la sindicatura electoral de demarcació estaran ubicades a les delegacions del govern de la Generalitat. I com a darrera i com a segona novetat, la garantia de la validació internacional, perquè es constitueix una missió internacional de garanties en la que participaran juristes i tècnics d'arreu del món que faran exactament el mateix, validant tot el procés.
per assegurar que hi hagi els màxims estàndards de qualitat. I aquesta missió es podrà actuar els dies previs al referèndum, revisant l'elaboració del cens, revisant la preparació i distribució de tot el material electoral, revisant el sorteig de meses, participant el dia del referèndum amb l'obertura dels col·legis electorals, la formació de la... Evidentment que hi hagi cap dubte durant tot aquest procés, i aquesta serà una garantia més de que tot es desenvoluparà amb el màxim rigor. I com a darrer element, hem de tenir tots molt clar que l'Estat durant les properes setmanes òbviament no ens ho posarà gens fàcil, però és important remarcar que la llei del referèndum s'empara en la legalitat internacional vigent al voltant del dret de l'autodeterminació, una legalitat acceptada i signada en diverses ocasions per part de l'Estat espanyol. I en aquest sentit heu de tenir la màxima seguretat que tant el Govern de Catalunya com el Parlament es comprometen plenament a fer complir la llei del referèndum. I també estem convençuts que el poble de Catalunya ho fa. En aquest sentit també és important que quedi clara la voluntat del Parlament, en el sentit que es vol fomentar la màxima participació de tota la ciutadania amb la voluntat que sigui el més alt, que la participació sigui el més alta possible. I que sigui quina sigui la participació, el resultat de l'1 d'octubre tirarà endavant si s'obté més vots favorables que desfavorables. I tinguem en compte també altres processos electorals com la ratificació de la Constitució Europea l'any 2005, en què la participació de l'Estat espanyol va ser del 41% i el resultat no ho va qüestionar absolutament ningú. Avui el que fem en aquest acte és, d'alguna manera, obrir el procés de campanya per explicar els dubtes i escoltar també escoltar-vos a tots vosaltres amb les inquietuds que pugueu tenir. En els propers dies es faran més de 200 presentacions en diferents pobles i ciutats del país, i ho farem tantes vegades com faci falta. Jo, per acabar, sí que m'agradaria fer també referència que, tot i que aquest és el marc de la llei, i que després de la declaració de que si guanya el sí, òbviament farem la declaració de la independència, i la llei també preveu que es faci dos dies després, en el termini de 48 hores posteriors a que es doni com a vàlid el resultat per part de la sindicatura electoral, doncs serà important l'endemà, és el dia 2. El dia 2 serà importantíssim obtenir el reconeixement internacional, que en alguns casos pot ser immediat i en d'altres casos pot durar setmanes o mesos, i caldrà definir les bases i serà el moment d'iniciar la definició de les bases de la nova república a través del que serà el procés constituent. En aquest procés, malgrat la diversitat del país, segur que ens posarem tots d'acord en fer un país més digne, radicalment democràtic i participatiu. Farem un nou estat amb el millor del que tenim, i hem de fer un estat que ens governi, que ens administri, però que no ens mani ni ens amenaci. Tots tindrem l'oportunitat de portar el nostre granet de sorra en aquesta nova Constitució catalana, que reflectirà la pluralitat del país i el desig del que volem que sigui la nostra societat. I també haurem de fer partícips a les persones que hauran votat no o que no hauran votat. Però abans haurem de superar l'Estat espanyol, que ja ens està posant a prova, i que les setmanes prèvies al referèndum i posterior declaració d'independència intensificarà els seus atacs. La sort que tenim és que tot aquest procés ve de molt a baix, i per tant tenim la plena confiança en què ens mantindrem ferms. Jo personalment no vull pertànyer a un estat on les
forces polítiques aparentment més moderades, com és el cas del PSOE, posen al mateix nivell el reconeixement de la cultura o la llengua a les reclamacions que puguem fer, doncs, de connectar l'autovia B23 amb la A2 o fer una nova estació de tren de la Sagrera, o fins i tot a resoldre tots els problemes de manca d'inversions, per exemple, en la R15, que patiu per la mala situació que es troba, però per molt important que siguin totes aquestes peticions que fem com a ciutadans, òbviament és indigne que se'ns plantegi posant el mateix sac el reconeixement de la cultura equiparant-ho a una estació de trens. Per tant, ens veurem els propers mesos. Estic molt d'acord amb el que comentaves, això ara comença de debò, ens hem de superar segurament a tots nosaltres, però si ens mantenim units, societat civil, entitats, partits, doncs ens en sortirem. Arribats a aquest punt, això ja no té retorn, bàsicament depèn de nosaltres, i hem de començar també a mentalitzar-nos, doncs, que no és una qüestió de que ens deixin votar o de que ens deixin posar les urnes o de que ens deixin fer qualsevol cosa, és senzillament que ens prenguem seriosament que en el nostre imaginari col·lectiu que el que anem a fer ho decidirem nosaltres i no hem de demanar permís a ningú pel que volem fer. Hi ha ulls internacionals, i us ho diu per molta gent que porteu treballant tants anys i els que han estat participant, doncs, de les reivindicacions de les mobilitzacions que han hagut tan importants aquests darrers anys, però des del punt de vista internacional encara no ha passat res. Ells veuen, des del punt de vista internacional es visualitza una societat, doncs, que reivindica i que posa manifest el que vol esdevenir un nou estat, però des del punt de vista internacional l'únic que hem demostrat de moment és que som una societat molt cívica, pacífica, organitzada, i ara coneixem una mica millor el nostre neu. Però ara cal que decidim nosaltres, i l'eina per demostrar a nivell internacional què és el que volem és utilitzar el vot i posteriorment no tenir cap mena de dubte que se'ns escoltarà. I ja per acabar, reconèixer també, doncs, que com a exemple el que heu fet aquí en el Priorat, en el sentit de demostrar que es poden fer les coses de baix a dalt, sense l'ajuda de ningú, i m'atreviria a dir fins i tot malgrat alguns, perquè heu estat capaços de posar en valor el territori, donant-lo a conèixer, estimant-lo i protegint-lo, i això és el que hem de fer a la resta del país. Ara és l'hora de tots els catalans, estem a punt d'aconseguir allò pel que tantes generacions s'han sacrificat, i ha arribat el moment de deixar d'imaginar com serà la Catalunya independent per fer-la realitat. Jo res més, visc a Catalunya, i si teniu qualsevol pregunta, doncs estic a la vostra disposició. Visc a Catalunya. Molt bé, gràcies, Carles. Ara obrim un torn de paraules, si algú vol fer alguna pregunta, vol demanar algun aclariment, vol expressar alguna opinió. Mirem de ser breus, perquè està la sala molt plena, hi ha persones dretes, s'hauria de no allargar-nos, però intentarem atendre, diguéssim, tots els requeriments que hi hagi. Aixequeu la mà i us aniré apuntant. Carles, primer. Endavant, Carles. Un dels temes importants, com s'ha dit aquí, és el cens, no? Suposo que, i està segur que Madrid farà tot el possible per no fer un cens que sigui real. Llavors la meva pregunta és, la gent que està fora de Catalunya i que està empadronada aquí, que haurà de poder votar, evidentment, com funcionarà això? La segona qüestió és les sancions. Les sancions, com se sap, van dels 30.000 als 50.000 euros
per participar al referèndum, tant de funcionaris com dels càrrecs, no? Llavors, nosaltres, que som els que estem d'acord a que això funcioni, de quina manera funcionarà el tema de les aportacions econòmiques? Perquè, clar, les sancions són individuals, però jo entenc que sí que són individuals, però el col·lectiu hauria de fer front a totes aquestes sancions. I per últim, dic que, donat que ja estem amb la recta final, hem de passar olímpicament ja de diferents partits, és a dir, tots els partits han de fer pinya i han de jugar com el rugby. Pilota enrere, fer pinya i tirar endavant. I això seria la, penso jo, que ara ja estem per no discutir entre uns i altres. Perquè la cosa està molt clara. Aquí, si el Martín dirà, mira, els catalans ja s'estan discutiendo com sempre. Doncs pues no. Vull dir, això ja s'ha acabat. Hem d'anar ja de cara a posteri. Molt gràcies. Bé, us demanaria en brevetat i que fem una sola pregunta a cadascú i en tot cas en un segon torn fem la segona. De tota manera, apunto els tres punts, Carles, el tema del cens, el tema de les sancions i la possible resistència organitzada i el tema de la unitat dels partits. Bé, el tema de la unitat dels partits no és ben bé una pregunta, sinó una proposta, no? Carles, sí, a veure, pel que fa al cens, el cens no ens el donarà Madrid, i el cens l'elaborarà l'administració de la Generalitat, i nosaltres el que farem és rebre a casa una butlleta on ens indica el dia i l'hora, perdó, el dia i la mesa i la secció que ens toca anar a votar. Per tant, jo crec que aquí hem de fer plena confiança en que el govern està fent que ha de fer, com qualsevol elecció, com qualsevol procés electoral, i per tant, doncs, amb tota la normalitat es disposarà, doncs, del cens i hi haurà, doncs, òbviament, un termini per poder corregir, doncs, errades que puguin haver-hi. Pel que fa al vot exterior, exactament el mateix. Si qualsevol resident exterior que estigui registrat, i això sí que és important perquè el govern ha insistit, que estigui donat d'alta del cens de catalans a l'exterior, perquè se'ls comunicarà activament tot el procés que hauran de seguir per fer el vot exterior, doncs podran fer-ho com qualsevol altra contesa electoral. Pel que fa a les sancions, per les sancions, escolteu, la llei de cobertura legal i està descrita així a tota qualsevol persona que participi en el referèndum. I es diu clarament que la responsabilitat únicament és política. Per tant, hem d'estar tots tranquils que aquestes sancions, doncs, no tindran recorregut. I pel que fa a la unitat, doncs, totalment d'acord. Jo crec que ja fa mesos i anys que el país ha fet el que durant altres èpoques no havíem estat capaços de fer, només que era treballar plegats. Òbviament hi ha dificultats, però jo crec que tothom és prou conscient del que ens estem jugant, de l'oportunitat històrica en la que ens trobem, i estic plenament convençut que tots els partits polítics que formen part de Junts pel Sí, la CUP, i també m'atreveixo a dir que en algun moment, doncs, també el món dels comuns també sumarà per recolzar tota aquesta etapa final que comencem ara. La meva pregunta va ser si s'ho acaba, del vot de l'estranger com s'ha arreglat. Bé, sobre això, sobre el vot de l'estranger, avui no he estat mirant, que hi havia un dubte que també tenia, potser un petit aclariment, no sé si gaire, eh? Penso que les persones que estiguin censades com a residents a l'exterior i que, per tant, poguessin votar en anteriors eleccions, poguessin votar en funció d'aquesta categoria, aquestes persones, si es donen d'alta el cens de la Generalitat, podran votar des de l'exterior. Si no estan donades d'alta aquests cens, per votar hauran de venir a votar aquí, com era abans també, com eren les anteriors eleccions.
sembla que és així. Joan Salvador. Aquesta crítica també de ràdio, suposo que molt positiva amb Millo. Tenia tant possible el Martín Villa, o si veig el Martín Villa no seria. Aviam, teniu claríssim els que hi poden arribar. Perquè jo penso que som aquí i la major part del poble, si nosaltres hem de posar davant del col·legi electoral perquè no traguin les urnes, ho tenim claríssim. O els polítics que serien els primers de rebre, i a més, ara amb el Tribunal de Comptes, un altre festival. Teniu claríssim els que aquí poden arribar, aquesta gent. Perquè com a poble ho tenim clar, però nosaltres serien els primers de rebre la capital. S'ha sentit aquí baix? Sí. Bueno, hem tret el micro perquè té com un soroll de fons, però procuraré aixecar una mica. No tinc la veu molt forta, però procuro. Ho intentaré. Em sentiu des del final? Sí. Demanava al Joan Salvador fins a quin punt eren conscients els nostres parlamentaris de les amenaces de la capacitat de l'Estat espanyol, parlat del Millo, etcètera, etcètera, de la capacitat d'amenaçar-nos i de fer complir aquestes amenaces. Aquesta era la pregunta. A veure, jo crec que, no sé, això és molt, una opinió molt personal, eh? Vull dir que aquí cadascú, el que pensa cadascú també és molt subjectiu i jo tampoc no vull que el que digui doncs sigui considerat com una resposta genèrica, sinó meva més personal. Però és obvi que quan s'arriba el moment doncs les coses es van intensificant i les dificultats doncs seran de tot tipus, però jo estic convençut que tots els que estem en aquesta sala ja sabíem de fa anys que si arribava en aquest moment l'Estat espanyol doncs no ens ho posaria ni fàcil ni se s'hauria a negociar en una taula ni tindria una actitud doncs, com a mínim de deixar fer, no? Bueno, ahir a la nit va poder veure el reportatge en quin estat vivim, per tant, escolta, ens podem imaginar qualsevol cosa i més, però jo penso que el que hem aconseguit com a aquests darrers anys, no? Amb les entitats, l'Assemblea, Òmnium, Súmate, un gran nombre de partits polítics, d'arribar fins on hem arribat, si som capaços de mantenir-nos ferms i amb unitat, vull dir, què faran? Vull dir, tancaran a 1.000 alcaldes, 5.000 regidors, 62 diputats de Junts pel Sí, bueno, 61 més un altre que probablement també us portarà els 10 de la CUP més els de Catalunya, si que es pot, us imagineu, home, no sé, a mi se'm fa difícil que si som capaços de mantenir-nos doncs fent les coses com les hem estat fent fins ara, que és amb total utilitzant l'eina democràtica i la reivindicació pacífica, jo estic segur que ens en sortirem i probablement anem en direcció a un procés d'insubmissió, un procés d'insubmissió col·lectiva per tal de sotmetre'ns a la nova legalitat catalana. I aquí, doncs, això és molt relatiu, és com la llei que aprovarem, doncs que nosaltres donar la impossibilitat de fer-la pactada amb l'Estat, doncs la fem a través del dret internacional, que el propi Estat espanyol ho reconeix, i fem una llei que es basa en els drets reconeguts a nivell internacional. Per tant, jo estic convençut que si seguim en la direcció que hem fet aquests darrers anys, per moltes amenaces, per molt que, doncs, és l'últim, probablement és l'última línia que els hi queda, no? Més enllà de dictar sentències, doncs, publicar sentències en les properes setmanes, fer guerra bruta, doncs, que no l'han deixat de fer, doncs, probablement sigui la darrera eina que tenen per intentar-ho aturar tot, o les darreres eines que tenen. Però jo penso que és a dir, si fem el referèndum i guanyem, és a dir, l'endemà crec
crec que serà bastant més rellevant si un tribunal d'un altre país doncs, ens ha sentenciat a pagar una multa de 30.000 euros o els que sigui. Sí, sí, Quina. Bona tarda. Jo vull exportar el meu testimoni amb aquestes preguntes que ens han sortit ara respecte a les funcions. Jo soc funcionària de la Generalitat i en aquests moments tinc un càrrec a la Generalitat. Aleshores, jo soc molt conscient de que des del meu lloc, amb aquest procés, doncs assumeixo un cert risc. Quin nivell de risc? No ho sé, no ho sé, però estic molt tranquil·la, jo no tinc por, estic molt tranquil·la perquè sé que el govern està fent les coses ben fetes. I això ens ho està demostrant, i suposo que els altres també, que s'estan donant passos molt rigorosos. Aleshores, hi ha moltes coses que nosaltres fins i tot els funcionaris no sabem encara de com anirà, però s'està actuant amb prudència i tot això ens dona una tranquil·litat i és la visió que jo tinc i és la que estic veient al meu voltant. Però per sobre de tot, aquesta tranquil·litat a mi me la porta la gent. És a dir, vosaltres, tota la gent que durant els darrers anys el nostre país ha demostrat que està disposada a mobilitzar-se i que està disposada a assumir compromisos. I aquest és l'aspecte que a mi em dona més tranquil·litat. No es aprovarà encara, però es començarà a explicar
Sí. Em poso de peu i vinc una mica. Pel que fa a la llei de transitorietat, en els propers dies s'explicarà, igual que s'està explicant ara la llei del referèndum, les línies generals, que bàsicament el que han de donar és tranquil·litat a tothom, que l'endemà, doncs, si guanya el sí, tot seguirà funcionant amb normalitat fins que no es vagin fent les noves lleis que substitueixin, doncs, les lleis actuals. Pel que fa al procés constituent, que comentaves, home, jo crec que és una de les principals motivacions de moltes de les persones que estan aquí, i jo el primer, perquè jo no estic en política. Però aquí n'hi ha més, eh? Sí. Que no volen vindre o que tenen por o que... Què tens, el que us veig, aquesta gent? Però més enllà de poder... O sigui, per què fem l'estat, no? Que és el debat a favor, els arguments a favor del sí, no? Fem l'estat per poder tenir capacitat legislativa doncs en treball, en fiscalitat, en moltíssims àmbits que actualment la Generalitat no té competències. Volem també reduir el dèficit fiscal que patim, és a dir, un espoli durant més de 30 anys de 16.000 milions d'euros anual, o el 8% o el 9%, les xifres són astronòmiques, són 300.000 milions d'euros que els catalans hem aportat a l'Estat i seguim aportant. Per tant, és espoli, perquè l'espoli fa referència a un deute, no et pregunten, no?, quina quantitat vols aportar ni durant quant temps. És indefinit i, a més, amb la quantitat que ells consideren que necessiten, no? Per tant, això també aconseguirem aturar-ho. Però el més potent, jo penso, que és la il·lusió de molta gent de fer un estat, fer un estat nou. I en aquest sentit, jo sóc molt crític amb el Parlament actual, sóc molt crític amb l'estructura de partits actuals, sóc molt crític amb l'administració que tenim actual. Una crítica constructiva, perquè el que es tracta, doncs, òbviament, és de tot allò que funciona, doncs, mantenir-ho i fer un país millor. Però, per exemple, comentava, els diputats del territori, òbviament, hauria d'haver-hi unes eleccions, uns processos electorals que escollíssiu directament els diputats o diputades que ho representessin. Vosaltres aquí, bueno, jo a Baix Camp, perquè soc de Reus, però vull dir que vosaltres, doncs, tu no escollis directament el diputat o diputada que després puguis anar a demanar explicacions. El procés constituent el farem entre tots. Per tant, i es va decidir d'alguna manera posposar-ho el dia 2, perquè probablement és un debat molt complex i que tots haurem de cedir, perquè la CUP no pot pretendre, doncs, amb 10 diputats o diputades, condicionar una Constitució que probablement, doncs, molta altra gent veu amb uns altres ulls. Per tant, aquest és un debat que s'ha de fer posterior el dia 1 d'octubre, i és un debat, com qualsevol procés constituent de qualsevol país, que haurà de ser negociat i que tots haurem de saber, però estic segur que és una de les principals oportunitats i motivacions que tenim per canviar tot allò que escolta, que hem de ser també crítics amb com el país ha funcionat. I jo crec que també tots estem d'acord que Catalunya no ha funcionat com podia haver funcionat fent ús de les seves competències actuals. Per tant, doncs, és una doble oportunitat que hem de aprofitar. Sí, de fet, el referèndum tindrà una campanya argumental a favor del sí i a favor del no. En aquests arguments a favor del sí, evidentment, hauran de sortir tots aquests arguments que venim explicant i venim difonent des de fa bastants anys, però concentrats en un període temporal molt concret, que són 15 dies de campanya, i amb una perspectiva molt concreta, que és que tal dia s'ha de votar. En aquest sentit, els que fins ara, a lo millor, no han escoltat, potser tindran l'oportunitat, o gairebé diria l'obligació d'escoltar. És a dir, que es produeix un moment una mica diferent del que hem estat fent fins ara, perquè d'arguments i d'actes i de publicacions tots nosaltres n'hem fet molts i hem assistit a molts d'aquests actes, no? De fet, en aquest moment estem ara preocupats per una qüestió més tècnica de veure si farem, si no farem, com el farem, i en realitat sí que interessa, per guanyar interessen els arguments. Però ara, quan tinguem nosaltres, que nosaltres som un públic, no som el públic general, som un públic particular, som la gent que ja estem interessats en la qüestió. Quan nosaltres agafem la força que deia abans, quan veiem que som la força de la gent i que som gent forta, aleshores podem treballar en la campanya escampant els arguments
de manera que doncs, la gent hi vegi una perspectiva, la gent que no l'ha vist, hi vegi una perspectiva de millora. De tota manera, comptem que en la consulta del 9N ja hi van haver milions de persones que van veure una perspectiva de millora. Només cal que n'hi afegim uns quants més. Amb uns quants més guanyem de sobres. Alguna pregunta més? No cal. Tothom ho tenim clar? Molt bé, jo us convido a fer actes com aquest o similars a aquest en els vostres pobles en el moment que ho trobeu oportú. I de la manera que us sembli oportuna. Abans hem dit que ara ens trobarem un moment aquí, us podem explicar com pot anar això, però la idea és que això ho escampem el màxim possible, amb determinació, amb voluntat guanyadora. De moment que farem el referèndum, no tenim cap dubte, perquè som molts i estem molt convençuts, i després, el dia de la campanya, els dies de la campanya, farem campanya pel sí, arguments pel sí, per guanyar aquest marge que ens falta per guanyar de carrer, diguéssim. Carles. Jo només afegir que podeu estar molt tranquils que teniu un president de la Generalitat que està plenament convençut de que això ho farem. Hi ha moltíssima gent treballant darrere, com comentaven, amb molta professionalitat i molta seguretat. I òbviament, doncs, tampoc no cal que... Com no. O sigui, jo penso que hem d'anar a votar com qualsevol elecció, que no ens preocupa massa el cens d'on ve, la butlleta qui l'ha imprès, la urna on s'ha comprat. Jo penso que ens volen fer caure en aquells aspectes que són més irrellevants. No? L'important és això que comentaves, que ens queda una petita feina a fer, que és acabar de convèncer aquells indecisos, indecises, que, i sobretot doncs, explicar a la gent que això, que no tinguin por, perquè és l'amenaça de l'Estat, doncs, anirà intensificant, i res més, seguir treballant i en poques setmanes assolir la plena llibertat del nostre país. Moltes gràcies. Molt bé.